Dues persones, només dues persones, s'han presentat a la convocatòria d'ajuts al lloguer que l'Ajuntament de Badalona va posar en marxa l'octubre passat, adreçat als veïns i veïnes de la nostra ciutat que en els darrers mesos, i en són molts, han vist afectats els seus ingressos per raó de la Covid. Dues persones, un fracàs, un sonor fracàs que se suma a la inacció, a la falta de lideratge del govern del Partit Popular en uns moments molt difícils a la nostra ciutat. Ni la propaganda, ni el fum, ni la publicitat institucional mal entesa poden tapar aquest trist panorama. El que ha passat amb els ajuts al lloguer és un nou exemple d'això que està passant a la ciutat de Badalona. I la ciutadania, els nostres veïns i veïnes, és evident que no s'ho mereixen. Cal que aquests diners, aquests més de 350.000 euros que han quedat sense ús, es tornin a posar a disposició i es tornin a posar al servei de les polítiques d'habitatge que han de ser molt més valentes, perquè la pobresa habitacional, perquè les dificultats d'accés i de mantenir l'habitatge és un dels principals problemes dels nostres veïns. Cal que això es derivi i es dediqui a aquest tema. I cal prendre nota també del que ha funcionat malament, perquè és evident que una convocatòria com aquesta no ha anat bé. I és evident que l'Ajuntament no ha sabut ajudar els veïns i veïnes de la ciutat quan més ho necessitaven.